Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona a la senyora Immaculada Amat, presidenta del Consell d'Administració de Mat Immobiliaris. Ella és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i va cursar el programa de Direcció General d'Empreses a EADA. Des de molt jove ha dedicat la seva vida professional a treballar per l'empresa familiar fundada el 1948. Amat ha treballat com a responsable del Departament de Comunitats, assessoria jurídica i departament comercial, fins que a l'any 1985 va assumir, juntament amb la seva germana, la Joana Amat, la direcció general de l'empresa. Està vinculada i implicada a la FEMCAT, a FIDEM, entre molts altres organismes, i és una dona molt compromesa a tots nivells. Mira, Barcelona, jo crec que és molt llarg de parlar de Barcelona, perquè hi ha moltes Barcelones diferents i des de molts punts de vista. No? Jo crec que com a ciutat en aquest moment, jo no soc de Barcelona, soc de Sant Just, però clar, em passo la vida treballant a Barcelona. Jo crec que els ciutadans de Barcelona en aquest moment hem passat d'una fase de l'eufòria de ser de Barcelona a un moment una mica com més depressiu, no? que de cop i volta ens donem compte de que ens han canviat molt la ciutat, de que la ciutat té moltes mancances, potser s'ha transformat més de pressa del que teníem previst o del que hem pogut gestionar, i en aquest moment, ostres, hi ha uns quants problemes greus. Jo crec que no hem de perdre l'orgull de la ciutat de Barcelona, perquè realment és una ciutat meravellosa, està en un lloc meravellós, continua sent atractiva, molt atractiva, almenys quan llegeixes les estadístiques del turisme dius, clar, des de fora tenim una ciutat fantàstica. Des de dins, home, hi ha uns quants problemes estructurals, alguns de molt greus des del meu punt de vista. No? El tema de l'habitatge crec que és gravíssim, el tema de la mobilitat també ho és, molt, no? I que a vegades va lligada una cosa amb l'altra, i que crec que cal fer un gran esforç per tornar a posicionar Barcelona, no solament al món, sinó el propi ciutadà, el sentiment del ciutadà d'estar orgullós de la seva ciutat. I en aquest moment crec que això està fallant. No? Jo crec que hem perdut el nord. Amb les polítiques d'habitatge hem perdut el nord i crec que és, per mi, i a vegades a tots els polítics que parlo, els dic el mateix, crec que el més gran problema que té Barcelona avui és l'habitatge, sobretot per la Barcelona de futur, perquè qui pateix el problema de l'habitatge sobretot són la gent jove, que no poden accedir a un habitatge. Clar, aquesta gent jove són el nostre futur. Si no accedeixen a l'habitatge, no tenen independència, clar, no fan família, no tenen les condicions, no? I molts marxaran. I perdre, perquè una cosa és això, que marxin a estudiar 2 anys, però marxar perquè com si en el fons és un sentiment de que la ciutat t'expulsa, doncs això ho trobo molt greu, perquè al final ells són el futur, no? I són, diguem-ne, la riquesa intel·lectual que tenim, la gent jove, que a més surt molt més preparada que el meu temps. I aquí fallem molt. I no em sembla tan difícil de resoldre si en el seu moment s'haguessin posat les mesures adients, perquè clar, la falta d'habitatge no és avui, s'ha aguditzat, però jo crec que des que va començar a aparèixer el lloguer turístic, que primer ningú va fer cas del que significava per a una ciutat, des d'aquell moment que el mercat del lloguer ha anat cada vegada a menys. I des d'aquests últims anys a nosaltres ens sembla tremendo, perquè esclar, cada norma que fem expulsem a més gent, a més propietaris. En vez de buscar que els propietaris vulguin invertir en habitatge, fem la política contrària. Nosaltres no havíem venut mai tants pisos de la cartera fixa de l'administració com aquests últims 3 anys o 4. I com nosaltres, tots els administradors de Barcelona, això és fatal, perquè aquest pis que es ven per anar a viure una família, no es ven per anar a una inversió d'un altre client que inverteix per llogar, no, surt del mercat del lloguer. I això ho hem de resoldre, però de veritat, ràpid, que jo crec que ràpid. N'hi ha molts, d'associaments. Alguns són immediats, altres necessiten temps, però esclar, quan més trigues a posar-t'hi, més tard ho resoldrem. A curt termini, ostres, hi ha temes com que nosaltres hem dit a tots els governs municipals, que és el tema dels locals convertits en habitatge, l'altre dia vaig trobar, buscant coses antigues, vaig trobar ja unes xerrades que vam fer, però si fa 20 anys quasi, que les vam fer parlant d'aquest tema. Està ple de locals tancats. Ostres, és un problema polític, de decisió política.
I qualsevol decisió política ja sé que té detractors, però per això estan els polítics, per prendre decisions, i per això els votem, no? Per tant, ostres, han d'arriscar, i aquesta és immediata, perquè si a Barcelona n'hi ha 20.000 tancats, jo no et dic que els 20.000 puguin transformar-se, segurament no, però només que féssim la meitat. Ostres, la meitat? Posar 10.000 habitatges, quan cada vegada que parlen d'incorporar habitatges, que han comprat habitatges, que parlen de 300, 200... Clar, 10.000 de cop són molts. Això és a curt termini. A llarg termini només hi ha la col·laboració pública o privada per tirar endavant. Hi ha molt sol entre Barcelona i l'àrea metropolitana, perquè una de les coses que crec que hem de superar és la visió de Barcelona en els límits administratius que té des de fa 60 anys o més, no? Per mi Barcelona avui en dia, home, com a mínim del Llobregat al Besòs, i si no, més, perquè, clar, Barcelona té mar i muntanya, per tant, només pot créixer pels costats. I som una ciutat que pretenem ser una gran capital, necessitem espai, i necessitem una altra cosa, que fa tants anys que tothom en parla, però necessitem, que és unes connexions amb fora fàcils. Avui en dia, si tinguéssim una... Tu podries viure a Manresa i treballar a Barcelona. Doncs clar, que has d'agafar el tren que triga no sé quantes hores, o has d'anar cada dia amb el cotxe, que té l'efecte de la contaminació. També ho hem de resoldre, no? És que són moltes coses que s'han de resoldre. Mira, esclar, a mi el que em sap molt greu, que segurament hi ha moltes circumstàncies que han fet, però abans de la crisi, per mi la gran crisi, que és la del 2008, durant l'any 2003, 2004, 2005, 2006, es van fer molts plans urbanístics, que tots hi havia una part ja de cessió de pis, de fet, d'habitatge social, i en aquell moment es van vendre. No es van... Jo no dic, segurament només que haguessin fet la meitat, perquè els municipis segurament no tenien prou recursos per poder fer tants pisos socials, però només que haguessin fet la meitat, tindríem un parc social espectacular. I això ens ho hem perdut i això no es recupera mai més. Clar, com ho resols ara? Doncs ara ho has de resoldre a contracorrent, anant molt més de pressa, perquè la societat ha corregut més des del punt de vista de necessitats d'emergència i necessitats socials que el que el món empresarial ha sigut capaç de fer. I ara, en aquest moment, jo crec que l'administració havia de fer-hi un esforç de construcció molt important. Compren habitatges, però tampoc n'hi ha tants que es puguin comprar. És que la solució de veritat és realment construir un parc social que perduri en el temps, que és el que han fet les grans ciutats. Tothom s'emmiralla en Estocolm, tothom s'emmiralla en Viena, però és que porten 30 o 40 anys d'anar fent. Aquí comencem quasi de zero, perquè sí que teníem... És que a més el curiós és que no solament els ajuntaments van desaprofitar, però és que a més aquí teníem el parc d'habitatges de la Caixa, hi havia una sèrie de parcs d'habitatges amb lloguer històrics que en un moment determinat també es van vendre. I clar, de cop i volta hem anat reduint, les necessitats han augmentat i hem anat reduint. Clar, compensar tot això requereix realment un gran esforç, però jo crec que s'ha de fer, és que s'ha de fer.